Més de 600 persones s'han reunit al camp de futbol Aèria per assistir a la presentació dels equips de l'escola de futbol Cullera, composada per més de 150 xiquets. El club de futbol Cullera és un dels més nombrosos de la ciutat, amb prop de 200 persones, entre xiquets, entrenadors i directiva. La veritat és que a Cinc Cullera hi ha molta varietat d'esports i la gent i els xiquets es reparteixen, però nosaltres no ens podem queixar, la veritat és que som un nombre elevat. Totes les categories, una a una, han eixit al camp per presentar-se davant pares, mares, iaios i afició en general. A més, enguany estrenen equipatge nou i els xiquets s'han mostrat així d'orgullosos de vestir la camiseta del Cullera. Perquè, diguem, és la presentació de l'escola i es mostren per a que totes les famílies i tots els pares, mares, xiquets puguen veure els xiquets dins del camp i com a que formen part de l'escola de futbol Cullera i realment és bonic per ells. I a més estrenen els xiquets equipatge, més orgullosos que estan ells, més contents. Sí, és divertit i està bé. Ai, capi. Està bé. Ha vingut la família a veure vos? Sí, estan en la grada. Està bé. Teniu ganes ja d'eixir en tot l'equip? Sí. I les expectatives per enguany? Bé, sí, crec que podem quedar entre unes posicions altes i a veure. La crisi no afecta gens este club, que compta amb el mateix nombre de socis que en temporades anteriors, i és que la gent s'esforça per no deixar-se el club i inclús en alguns casos especials el club dona oportunitats a les famílies perquè puguen continuar. Enguany el repte és conformar un equip querubí dels més menuts. Estem en la intenció de fer un querubí, que serien els més xicotells de l'escola, però estem esperant a que s'apunten xiquets. De moment tenim 3 xiquets i ens fa falta alguna acollida més. A veure si s'anima els pares i els xiquets de Cullera i s'apunten els querubinets. Una vegada tots al camp han passat a fer-se la foto de família perquè quede constància gràfica de la temporada 2013-2014 i continuar així formant part de la història d'aquest tradicional club amb quasi 100 anys, fundat el 1924.